Estic fent una recomanació, amics, i és que si volen vestir els seus somriures, ja saben vostès on tenen que anar. Ho saben de sobre, no cal que els ho diga, però tenen que contactar en la doctora Aguiló i en els doctors Gandia, en la clínica Identis, en l'avinguda Maria Cristina, la clínica que porta molts anys dibuixant els seus somriures en tota la tecnologia puntera i sobretot en tota la confiança que li otorga la seva professionalitat i experiència. Clínica Dental Identis. Take a deep breath and go in. One, two, three, four. Shock, drop through the floor. Oh, you.